que tinc els nivells d'estrògens pels núvols. Carinyo. Què fas vestit encara? Vols que sigui una noia dolenta i t'arrenqui la roba amb les dents? No, escolta, marxo. Ara? Sí. Però tu has vist l'hora que és? Sí, l'he vista. No em diguis que tornes a fumar i te'n vas a comprar tabac. Sí, torno a fumar, però precisament no vaig a comprar tabac. És que de fet ho sabia. Fa dies que no t'ho estranya amb aquesta olor xiclets de menta i pensava, Lua, torna a fumar i intenta evitar que sembli que li fas petons a un cendrer. Si és que ets més guapo i més considerat, va, vine! Que no! No, què? Que els xiclets no són pel gust de tabac. I per què són? Per dissimular el gust de penis. De penis. De penis, sí. I que jo sàpiga, no t'has fet treure cap costella ni ets contorsionista. No. Fa 2 setmanes que menges xiclets, així que fa 2 setmanes... Sí, fa 2 setmanes, És però... molt considerat per part teva que en diguis penis, saps? Fa que soni menys contundent. Sí, mira, ho sé, gràcies per notar-ho. Ara suposo que te'n vas amb el propietari del penis. Doncs no perquè no sempre he estat amb el mateix. I es pot saber en quant s'ha donat temps, en 15 dies? No ho sé, 7, 8... 7 o 8? Vols saber una xifra exacta, ara? Arribats a aquest nivell de sinceritat ja no ve d'aquí, no? I on ho has fet, aquí a casa? No, esclar que no! Oh, perdona'm per insinuar-ho, que em puc pensar una cosa així de tu! On els has tingut, doncs, tots aquests encontres? Al gimnàs. Al gimnàs on et vaig insistir 1000 cops que t'apuntessis? Sí, el mateix. I com va començar tot? Ara vols que t'ho expliqui, Molt bé. Mira, un tio em va estar somrient durant tot l'entrenament. Era molt jovenet, però estava boníssim. Va entrar a la dutxa, saps? Amb pilotes. Es va agenollar. I bé, típic. Això és típic? I què tal? Doncs molt bé. I tu també li vas... Sí, I després te'l vas, ja m'entens? Sí. Sí que m'entens o sí que te'l vas tirar? Especifica, collons! Que sí, que li vaig fer de tot, i ell a mi, saps? I des d'aleshores que no puc pensar en una altra cosa. I des de quan saps que t'agraden els tios? No ho sé, doncs des de que tinc gust de raó. Mira, Lua, quan tenia 16 anys vaig estar a punt de tirar-me al mar, però al darrer moment vaig decidir ser el Pol que tothom esperava, sí. Passat 15 anys. Ens hem casat. Jo ja no puc més, saps? No puc més, jo necessito ser jo mateix, saps? I quan tu i jo ho fem? Per fer-ho amb tu, clar. Per fer-ho amb tu abans m'estimulo mirant porno gay, però sense arribar al final. I d'aquesta manera, doncs, no ho sé, mira, t'he pogut anar mantenint satisfeta. Mantenint-me satisfeta? Però què collons et penses, que sóc una mena de tamagotxi? No. Com t'atreveixes, Saps perfectament com n'és per mi d'important tenir un fill en aquest precís moment de la meva vida. Ara no tinc temps per tornar a començar una relació. Un moment. No tinc temps, malparit absents. No el tinc perquè l'he estat perdent amb una maricona mentidera tots aquests anys. I què és el que et sap més greu? Perdre'm a mi. Sí, perdre'm a mi, jo no poder tenir el teu fill programat dels collons! Fora! No, escolta, jo no volia acabar d'aquesta manera, vale? A la meva manera t'estimo. Fora!